quan vaig complir 65 anys, me vaig retirar i vaig dir, si ara no faig qualque cosa, pues mal assumpte. I vaig dir, posaré 4 animalets i me cuidaré, vaig comprar un tractoret, me cuidaré un poc de la terra per tenir qualque cosa que fer i no estar sempre dins que nostre i això. Uep, com anem? Jo som Antoni Tuti, demà el nom me diuen Antoni Tuti, i pues, ara tenc 4 animalets aquí i ara els he vengut a cuir un poquet d'herba. Bueno, això són dos porcellets que engreix, i que són per fer matances, són cruzats. Els farem, ja dic, d'aquí una mesada, això, i perquè ara la meva filla li han de dur un lot, i esperam pues, que mos hagin dut i llavors farem les matances. I quasi cada any és el mateix sistema. Però bé, ja no volen que en facem perquè hi ha molts de més, això de matances, i ja crec que seran. L'home l'any que ve, això, on guany les darreres, no crec que en facem més. Jo tampoc no puc menjar porc, he d'estar alerta sol menjar, les filles també, i ja passam un poc. Però què hem de fer? Hem de seguir, si podem. A que nostre tenien animals, i però bé, el que feia, jo tenia un pare que se dedicava pues, a la carnisseria. Tenien una carnisseria, mataven animals, 4 animals pel poble, i llavors també matava porcs perquè els volia. Jo he d'anar a comprar això que han en el supermercat o tot això el que venen no m'agrada. No, jo m'agrada la can que nosaltres feim, és que és molt bona, jo sé el que mengen els nostres animals i això el que a nosaltres m'agrada a tots, la nostra. Ara cuirem un pot de garba de vena per donar les cabres. Cabra! Cabra! Vine! Cabra! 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 Vine! Vine! Ara sortiran, menjaran un pot d'ordi. Vine, vine! Cabra! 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 Vine! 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 Vine, vine. Jo aquí tenc 8 cabres, ara manen un parell de cabrits, aquí de la herba, i els mollo un poc cada dia, després tornen un poc d'herba, però llavors els don ordi i herba de vena, i per tenir-les més acostumades a venir, i en crida-les tot d'una venen. Au, vinga. Mengeu. La mare d'aquell cabrit, això era un cabridet, se va morir i l'he surat en una cabra. Bueno, això és una que està surant tots dos ara amb un pic. El cabrit i el me. I llavors faig mamà o un altre o dues més, perquè no tenen massa llet ara. Vine, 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 vine aquí, vine. Entre dues o tres s'arriben, que els pares quan tenen més poca llet, perquè ara ja tornen a estar embarassades, i ara d'aquí poc temps ja no podran mamar aquells. Això és un boc, que és
de raça francesa, és una molt bona raça, la raça d'aquells francesos és una raça que fa molta de llet, molta, és una raça molt bona per fer llet. I jo, pues, tenia son pare i va tornar un poc dolent i llavors vaig dir, però si em deixaré un fill. I això és un fill seu i que ell ja té 3 anys i mig, més o menys. Però és molt bon el lot, molt bon el lot. I jo aquells els primers dies sa mare no els volia donar de mamar. Però jo li vaig acostumar i ara, pues, fantàstic, eh? Sí, ah, ves a ta mare, ves. Què és això? La pagesia a Mallorca s'aguanta per mort de la gent de la meva edat, de la nostra edat, que estan retirats, que com que estan acostumats a fer feina per no res i fent-ne per pot del ves, i la qüestió és viure i ser que ets cedida. Però ara, avui, un jove, no? Un jove avui ha de guanyar el que toca perquè té els seus imports, té tots els gastos i és molt diferent. Bueno, ara aquí tenim un parell d'endiots, donarem un pot de menjar. Pot de menjar per d'endiots. Això són endiots que ets guardant per a Nadal. Això són endiots de raça mallorquina. És una raça que és petita, no són molt grossos, però són molt bons, la carn és molt bona. Bueno, aquí tenim un endiot que el guardem per a Nadal, donem un pot de menjar, que se picaven amb els altres, perquè això és un endiot de classe grossa, és un endiot de raça francesa, i aquells varen dir que el guardaríem per a Nadal. I ara, si no hi ha res més, doncs mos anirem a retiro i fins un altre, i si voleu remet, ja ho direu. Oh? Vinga, que vagi bé. Adéu.